Per aprendre alguna cosa, abans de res cal entendre-la. Un bon primer pas és tenir a prop definicions oficials de les paraules, és a dir, diccionaris de rigor. Si el que necessitem és saber el significat d'una paraula en català, tenim l'aplicació de l'Institut d'Estudis Catalans. Per al castellà, hi ha l'app oficial de la Reial Acadèmia Espanyola, la RAE, i per a l'anglès ens podem descarregar la d'Oxford. Prendre punts i organitzar-los és molt més fàcil si comptes amb una eina com Evernote. Les notes poden ser manuals, mecanografiades o també de veu, i pots afegir dibuixos i anotacions que, a més, també podem personalitzar. L'aplicació et permet escanejar documents i introduir-hi imatges. Tot això després ho pots compartir amb qui vulguis i és molt pràctic a l'hora de treballar en equip. Els mapes conceptuals són molt útils per estudiar temes complexos o per plantejar-se la idea sobre un projecte. Elaborar-lo amb el mòbil, amb aquesta app, permetrà fer i desfer amb facilitat, canviar-ne formes i colors, afegir-hi imatges i icones i, després, compartir-ho en diferents formats. Entre tants treballs, exàmens, dates i horaris per recordar, MyStudyLife es converteix en una app molt útil pels estudiants. L'organització és essencial i les agendes es queden curtes davant d'una aplicació que et fa recordatoris automàtics de pròximes entregues o proves. Et permet anotar quin tant % has completat dels deures i se sincronitza amb qualsevol dispositiu. Què us semblaria una aplicació que resolgués qualsevol problema matemàtic? Si feu una foto, Socràtic us donarà el resultat de l'operació i, a més, us explicarà com resoldre-la pas a pas. Així podem reduir els errors i és una bona manera d'aprendre. Però això no és tot. També resol preguntes d'altres assignatures. Això sí, per treure'n el màxim profit, haurem de fer-li les preguntes en anglès.